Bona tarda, senyors i senyors. Són les 3 i 8 minuts de la tarda d'aquest dilluns 12 de novembre del 2012. Si ens escolten en directe i si no, doncs pot ser que sigui alguna hora de la matinada, si ho fan a través d'internet. Sembla que el problema, el drama dels desnonaments, finalment mereix l'atenció dels grans partits espanyols, i mira que no només hi ha hagut aquest lamentable suïcidi, aquestes dues morts més recents, la de Baracaldo, pel mig. També recordem ara fa un any una altra persona angoixada pels deutes hipotecaris va treure la vida a l'Hospitalet. Però el desencadenant ha estat ara. Un drama llarg en el temps que s'ha precipitat amb aquesta maleïda crisi que fins ara rescata bancs i no rescata persones. Doncs tot l'estatament judicial, d'una manera o altra, ha acabat assenyalant una legislació que potser ha quedat un pèl desfasada, tenint en compte que era del 1909, i que, pel que es veu, no té res de justa. Uns efectes que finalment acaben donant aquesta reacció que sembla que ara sí. La banca, per exemple, ha anunciat que paralitzarà 2 anys els desnonaments més greus. Caldrà veure també què vol dir això de més greu, què volen dir les circumstàncies d'extrema necessitat. Aquesta tarda, reunió a la Moncloa entre Partit Popular i PSOE. Hi ha moltes expectatives sobre què poden acabar decidint els dos grans partits espanyols, que són els que marquen, de fet, el marc legislatiu en el qual ens movem. Una nova llei hipotecària, potser, que corregeixi, lògicament, els abusos que pugui haver comès el sector financer, i també que hi hagi la possibilitat de renegociar-ho. Sembla difícil, en tot cas, que l'acord pugui ser o pugui tenir efectes retroactius, segons que ha apuntat el president del Tribunal Suprem, Gonzalo Moliner. El debat ha entrat en força en campanya electoral a Catalunya. Els membres de la plataforma dels afectats per la hipoteca, per exemple, han fet cassolades davant la seu del PP. Hi ha hagut una estèria ronça entre Iniciativa i Convergència i Unió sobre què han de fer els Mossos. Seguir els manaments judicials, com en l'època de Saura, se li ha replicat a Joan Herrera, que demanava més sensibilitat policial. Desnonaments en campanya. Avui comencem una ronda amb els diferents representants dels partits parlamentaris que es presenten a les eleccions del 25 de novembre. I és un plaer poder saludar la Núria Cadenes. Què tal, com estem? Hola, bon dia, molt bé. Ella és la número 3 de les llistes per Barcelona de Solidaritat Catalana per la Independència. Pujat punts en l'ordre de les llistes, perquè em sembla que les últimes eleccions, fa 2 anys, vostè tancava la llista de Girona, no? Però sí, però no és una qüestió de pujar punts, perquè... Dona, sí, no, una manera de parlar. Sí, però perquè va ser una... Les eleccions passades va ser quan va néixer Solidaritat, perquè de fet vam néixer justament el 2010 per començar a concretar i posar fil a l'agulla de la independència, i aleshores vaig anar de manera simbòlica tancant la llista per Girona. I ara... que fem, a més de Solidaritat, com bé sabeu, fem llistes obertes, fem primàries, tothom s'hi pot presentar, a més, i diguem, tot facilitats màximes, perquè com que prediques la regeneració democràtica, doncs està bé també practicar-la, i nosaltres sí que hem tingut temps de fer-ho. Em pensava que has aconseguit el lloc gràcies a que ets també secretària de Formació i d'Atenció a la Militància, i llavors la militància, saps, no, en unes primàries, ha cuidat a la seva secretària d'Atenció. No, en absolut, i és un goig, a més, després, doncs, poder anar a la, justament la número 3, perquè t'han votat els teus companys i les teves companyes, encara és més responsabilitat, potser, però fa més goig, i després de la gent, tothom, després ens trobem, doncs, fent campanya, i els trobes a tothom orgullós de poder haver participat en aquest procés i dels vots que n'hagi pogut treure. La Núria Cadenes és nascuda a Barcelona l'any 70, hem recordat el teu cas d'empresonament als 18 anys pel teu compromís independentista, ara recentment al cinema. És escriptora, treballa periodista, viu a València. Aquest matí ha fet acte de campanya a la Facultat de Filosofia i Lletres a l'Autònoma, que suposo que és un àmbit on quan et mous bé, la universitat. I dèiem això, tenim en el cap, no sé si tu has vist ja, Fènix 1123, on surt una senyora que fa la teva mare. Sí, sí. No l'he vist encara, saps? Què dius? No pot ser, dona. Sí, sí, ara quan s'acabi la campanya tornarem a anar al teatre i al cinema. Però aprofita ara a les 4 de la tarda. Vas, ja ho sé. No, mira, doncs no et diria que no, saps? Però ara aprofitaré les 4 per anar a dinar. Perquè vens de la universitat de fer campanya. Sí, aquest matí ja teníem també, estàvem en dansa, i ahir vam anar a Igualada, a Vilafranca i Vilanova, i abans, bé, això és cada dia, com que diguem-ne que Solidaritat diners no en tenim gaires, per no dir gens, i a més no demanem crèdits als bancs, cosa que
després, clar, et limita perquè no tens aquests diners, però, però segons, et dona llibertat. Segons com et salves, sí. Exacte, com estan les coses més. Però et dona llibertat per actuar i denunciar doncs, determinades connivències, cosa que també va bé. Doncs ens hem de multiplicar com podem. Uh-huh. I aleshores fer actes de tota mena, perquè hi ha el míting normalment al final de la jornada, però abans doncs, has fet, un, per exemple, un esmorzar, un vermut, un cafè, un uh-huh. dinar, un cafè, perquè fem també una actes. Una ràdio. Una ràdio, per exemple, aquest matí també ha anat a Montjuïc, aquí, però les fem actes també de petit format, més propers, que mm-hmm. són molt interessants, perquè aleshores que aquesta campanya és molt de convenciment i de boca a orella i de sopesar sopesar opinions, i aleshores aquí tens possibilitat de parlar directament, no de només d'abocar un missatge, sinó de parlar directament amb persones que en aquests moments estan indecises. I quantes vegades, Núria, us han dit home, però per què no us heu presentat junts? Què va passar? Segur que això t'ho heu dit també cada dia, no? No, cada dia no, això fa un temps ho dèiem més, ara menys, però és igual, aleshores ho expliques i tampis, que deia la meva àvia, perquè clar, nosaltres... Què vol dir tampis? No sé, això tampis. Ho deia ella, la Cerdanya, no sé si ve del francès o és una d'això del sí. català d'allà, sí. no sé, ella deia tampis. Tampis, no? Tampis. Perquè el tampis, cas és que... Serà? Sí, no sé. El cas és que Solidaritat va néixer per fer la independència, i amb vocació d'unitat per fer la independència. I això és en el nostre ADN, i això és la nostra raó de ser. Per tant, quants més siguem, més riurem. I, de fet, justament en un procés com aquest, no és un projecte d'un partit, sinó que ha de ser el projecte d'un poble. Per això, quan després de la manifestació de l'11 de setembre, la nostra proposta va ser doncs, tots els partits que en aquest moment som al Parlament, per tant, representació parlamentària, i que en algun moment ens hem pronunciat a favor del dret d'autodeterminació, doncs endeguem un procés cap a la independència, fent un govern d'unitat nacional, i posem per fi fil a l'agulla. No? Uh-huh. No ens varen respondre, varen convocar eleccions, no? Que és una altra manera de veure les coses. Però aleshores varen tornar a fer la mateixa proposta, aleshores ampliada. És a dir, fem una gran coalició per fer la independència. Aquesta és la nostra vocació i la nostra voluntat. I aquesta gran coalició anava, doncs, des de Convergència i Unió, no? Perquè ara han caigut del cavall, no? Sembla. Com Sant... I, exacte, diuen, almenys. Com Sant Pau. I, doncs, des de Convergència i Unió, doncs, passant per Iniciativa per Catalunya, Esquerra Republicana, nosaltres mateixos, el partit de Joan Laporta, si es presentava, i afegíem també reagrupament, les CUP, i, hòstia, ampliar al màxim aquest ventall justament per fer aquesta coalició en clau d'independència. No ens va respondre ningú, tampoc. No li dic això, si els diuen molt, perquè, en fi, ara després hi entrarem amb més intensitat, però les enquestes, segons quines diuen que hi sou, segons quines no. Sí. O que hi sereu, bé, el 2010 vaja. Les enquestes deien el mateix que diuen ara, eh? Sí, perquè... Molt bé, doncs ara hi tornarem. I en vàrem treure 4. Ara hi tornarem. Salvem Manel Cuyàs, què tal, Manel, com Hola, estàs? Hola, molt bé, molt bona tarda. Sots director del diari El Punt avui. M'ha semblat veure't a la festa del vi novell, avui s'ha fet... M'ha semblat veure'm. Això vol dir que mentre actuaves espinjolant... No, deixa't estar. Bueno, espinjolant, com? Espinjolant. No, que es fa aquesta festa, ja que parlàvem... De reull em miraves. Del tampí, que és una mica calcada del Le Beaujolais Nouveau est arrivé. Sí, sí, sí. Fan els francesos. Sí, sí, això es veu que ho ha fet per primera vegada la Generalitat, però això no, hi ha molts pobles que es fa això, de donar la benvinguda. Bueno, ara ho han recuperat durant... Sí, no, però ja feia uns anys que alguns pobles que no tenien cap tradició ja ho feien. Això de penjar de la branca del vi novell, de posar una del ram branca de pi del en el balcó o a dalt de tot de la botiga, sí. Per indicar que hi ha el vi novell, i sempre hi ha uns que s'hi enfilen en aquest lloc, uns castellers o falcons que pengen això, i es dona la benvinguda al vi novell. Jo no l'he tastat, el vi novell, tu sí que l'has tastat. Doncs... I què? Bé, el novell. Novell. I el novell. Novell, no. I el vi, novell, el blanc, també l'has tastat o no? Només el blanc. Sí, no, el blanc. Xerelo i un xirà de l'Etinoia. Explicant als oients que això s'ha fet en el Palau de la Generalitat avui a la una del migdia. Doncs els cellerers, i que, el president... que no és un antic director general de la policia, sinó no, algú que té un celler de vi. Això, un celler. Ecològic, no, aquest? L'Etinoia és ecològic. Molt bo, que vam tastar l'altre dia al Penedès. Veus? Bueno, doncs s'ha fet això, aquesta cerimònia, i hi havia el president de la Generalitat que ha dit unes paraules i s'ha presentat el millor sommelier de Catalunya, s'ha dit unes paraules. Molt bé. Sergi Figueres. Tot el que sigui promocionar els productes del país està bé, no? Ben vist està. Manolo, què tal, com estàs? Com el Beaujolais. He arribat una mica just perquè m'he trobat un accident. Què ha passat? Una moto, una noia,
una noia que l'han atropellat en el creuament d'Aribau i un carrer, i un carrer de sobre d'Aragó, i ahir s'ha armat un pot amb història i clavat, ambulàncies, bombers, etc, i policies, i al final m'han desviat i puc sortir, però ha sigut allí 10 minuts d'enrenou. Doncs sabem que tu siguis amb nosaltres i que esperem que no hagi, en fi, que al marge de l'accident doncs no hagi estat greu. Rafael Grassa, professor de Relacions Internacionals, president de l'ICIP, et volia preguntar sobre, no sé, en fi, ja tindrem temps de veure com evoluciona, però Israel ha disparat per segon dia consecutiu sobre Síria en resposta a la caiguda d'aquest projectil de morter procedent del país veí sobre els alts del Golan. Sembla que Israel havia advertit que respondria militarment a qualsevol atac sirià quan ahir va caure aquest obús a la mateixa zona i al qual també van respondre amb foc. No sé si era un escenari possible que això de Síria al final... Semblava que era una cosa molt interna. L'escenari de complicació regional hi era, és un escenari, ja ho havíem dit diverses vegades, shakespearià, quan Shakespeare diu allò de que el pitjor només dura el temps per dir això és el pitjor, a rei llar, doncs, que com veieu és una cosa optimista. El pitjor només dura... a l'instant necessari per dir això és el pitjor. Amb la traducció, diguem-ne, estàndard, recent, d'un gironí, diguem-ne, de les obres del Shakespeare. Doncs, aviam, la complicació regional estava des del principi, la tenien cap a Turquia, la tenien cap als kurds, però hi havia l'escenari d'Israel tard. El del Líban ja era obvi, el Líban i Síria són pràcticament geopolíticament una unitat, no es poden distingir més que per raons de fronteres i un amic... Aleshores, clar, això és preocupant perquè feia dècades que no es produïa, hi havia un acord relativament implícit, totes dues parts, Síria i Israel sabien de les dificultats que es produïa per aquest conflicte, i llavors jo em temo que la situació continuarà empitjorant-se i res fa preveure que les coses funcionin. Per què, tu que treballes en qüestions de pau, l'home és tan animal, no? Perquè aquests dies enrere veiem aquestes imatges brutals, en aquest cas era l'exèrcit d'alliberament que tenia uns presoners... I... Nosaltres sempre distingim, quan parlem d'aquestes coses, entre tres tipus de violència, per dir-ho així. La violència directa, que és la que veiem, la que físicament, amb armes o sense armes, la gent agafa. La violència estructural, vol dir les asimetries, les injustícies, les explotacions, que a vegades estan amb la causa profunda, no la immediata, d'algunes violències directes, però la pitjor és la violència cultural, la que legitima el recurs a la violència, al genocidi, a la solució final, sigui camp d'extermini, sigui genocidi, sigui neteja ètnica, i aquesta és terrible perquè... Però impedeix... no hi ha manera, o sigui, no, que impedeix tants anys de cultura i civilització... Imagina't el que l'estàs dient, el problema no és un problema, el problema és l'altre. I aquest és un tema en el que hem de vigilar tots plegats, etc. I ho veiem fins i tot a casa nostra en aquest sentit. I a vegades hi ha algú que es desmadre, estem parlant de la entesa amb Espanya, que és molt complicada, etc. Però no estem parlant de tots els espanyols ni de tots els castellans. No fotem, no fem broma, perquè no gaires, però també tenim enemics en allà i gent que ens entén, etc. Estem parlant d'una relació política, etc., no d'una qüestió que, diguem-ne, agafes a la part pel tot i desqualifiques globalment. Però i això aquestes... sol passar més aviat a l'inrevés. A l'inrevés constantment. Solem parlar més d'Espanya i de l'altra banda són els catalans. Totalment d'acord. Sí, no, però ho posava com un exemple d'aquestes dificultats enormes de pensar que la solució està no en resoldre el problema, el motiu de l'enfrontament, sinó en acabar amb l'altre, o com a mínim en aïllar-lo. Ara hi tornem perquè Manolo davant la mà, però sí, la paraula, volem presentar els convidats d'avui, Solidaritat per la Independència, com aniem fent tots aquests dies d'aquí a final de campanya, que convidem perquè sé que hi ha hagut arguments semblants que relacionen, en fi, idees polítiques amb mort, i tindrem ocasió lògicament de parlar-ne. Laura Marín, bona tarda. Bona tarda. Doncs situa'ns a la nostra convidada i la seva formació política. Doncs mireu, Solidaritat Catalana per la Independència es va presentar per primer cop a les eleccions el 28 de novembre del 2010. Va obtenir 102.921 vots, un 3,29%, que es van traduir en 4 diputats, 3 per Barcelona, que van ser Joan Laporta, Oriol Bertran i Alfons López Tena, i un per Girona, Miquel Estrubell. El març del 2011... Toni, perdoneu. Sí. El març del 2011, Joan Laporta negociava amb Esquerra doncs, anar a la Junta a presentar-se a les eleccions municipals per a l'Ajuntament de Barcelona i va trencar la coalició amb sí
per culpa d'aquestes eleccions municipals. Al seu web donen 10 raons per votar-los, començant per afirmar que són el vot independentista útil, la garantia d'independència. Asseguren que tenen el full de ruta més clar per aconseguir la independència i fan servir el hashtag Sabem com fer-ho. Diuen que cal evitar la majoria absoluta de Convergència i Unió perquè no continuïn amb les ambigüitats, i és Holanda l'exemple a seguir. Diuen, volem fer de Catalunya l'Holanda del Mediterrani, un país de progrés i de benestar per als joves, els treballadors, els empresaris i la gent gran. Fan servir, com dèiem, aquest hashtag, Sabem com fer-ho, i en un seguit de vídeos al seu web descriuen part del seu programa i també com s'ha de plantar cara al Partit Popular. Des de la seva pàgina web indiquen com es pot participar econòmicament en la seva campanya. Solidaritat es gastarà 500.000 euros aquest any, aquest 2010, això sí, és la meitat, aquest 2012, 2012, és la meitat del que van invertir el 2010. Solidaritat a la xarxa, avui el tuit més retuitejat d'aquest partit és les enquestes que no controlen el Godó i altres poderosos ens donen bons resultats, amb l'enllaç a l'enquesta de crònica.cat que els dona entre 4 i 5 diputats. Frases de la nostra convidada en campanya: la independència l'hem d'obtenir de pressa, ho va dir a Torelló, i també va dir que el 21,9% dels catalans ja viuen sota el llindar de la pobresa. No és obligatori que tants catalans hagin de viure així. Tenim mitjans per en sortir-nos, ho va dir a Martorelles. Mm-hmm. Caram, sí senyora. Ens ho comentem, ens ho comentem. Però, doncs posem fil a l'agulla, parlem primer amb Manolo sobre... No, jo volia fer un parell de precisions. Bé, ara m'ha sortit una de conya, no? Mm-hmm. Si voleu distendir l'ambient. I la primera vegada que va presentar Solidaritat Catalana va ser l'any 80. I va ser Estemenguis, amb 3 mesos que la vam crear. Perdona, Manolo, però abans que vinguessis... Sempre és fundacional. Manolo és fundacional. És l'home del gènere. Però era una altra solidaritat. Jo ho vaig veure. No, però era per la independència també, Manolo. Era quasi per la dependència. Però, en fi, això és una cosa. I això no està registrat, el nom, Manolo? O més el fet... Bueno, és que ja hi ha una tradició anterior. Es va registrar si nosaltres vam recollir dels anteriors. De qui el vam agafar nosaltres? No dels 80, sinó del començament de segle. Alguna raó tenia de ser familiar, perquè el senyor Echevarria era el sogre de la porta i, per tant, alguna... I va ser fundador amb mi el senyor Echevarria. Tu estaves amb Echevarria. Sí. Però és igual, deixa'm el cuore, perquè això és una conya per distendir les coses. El que me preocupa és el que diu el que ha dit el nostre amic de la Policia Internacional. Anem a veure. Jo tinc una mala idea interpretativa o analítica. Els jueus, Israel, el problema que conec força bé, uh-huh, aquella gent té un problema des de fa molts anys amb els altos del Golan, que ha anat allà físicament, veu, que sí, els altos del Golan domina gran part del nord d'Israel. Amb la qual aquest domini, diguem, estratègic per ells és fonamental de cara a la seva autoprotecció. I és doble, per un cantó dominen Damas des d'allà, però també dominen bàsicament les fonts d'aigua. Bueno, aleshores, no, estic totalment d'acord. Aleshores, què és el que jo me temo que pot passar aquí? Si no n'hi hem trobat. Fem-ho breu, però perquè... No, breu. Si no n'hi hem trobat. O sigui, han trobat un motiu per fer un avís d'intervenció. I jo crec que s'està buscant provocar la intervenció. Ho dic claríssimament. Yeah. Per què? Possible. Perquè si Obama acaba d'aterrar i no era Obama l'opció que volien els jueus, precisament. Per tant, algun factor sorpresa, tenim Petreus i la seva mani, algun factor sorpresa se pot produir al principi quan l'altre no té temps de desplegar ni el gabinet ni la resposta. Jo crec que això és un tema, i dic una interpretació malèvola meva, però penso que no m'equivocarà gaire. Que no és un atzar. Tornem a Solidaritat. I més somrient. També és la Mediterrània. És dir que... Sí, més a proper. Bueno, més somrient o no, perquè sentíem això de les enquestes. No sé si realment us preocupa, si es fa més difícil fer una campanya quan tens algú que et diu no entraràs al Parlament, o sí, entraràs, si és el sí, si és el CEO. Mira, és una mica el que et comentava abans, és a dir, el 2010, som molt jovenets en l'arena política, el 2010 ens donaven com a resultat 0, i en varen fer 4. Des d'aleshores, diguem-ne, ben a favor, ben mediàtic a favor, per dir-ho suau, no l'hem tingut. I en canvi sí que hem après a treballar i a fer política amb dificultats per fer sortir la nostra veu en determinats mitjans. Ho estic dient tan suau com puc, eh? No, estic convençuda que això s'estudiarà. Parla sense embuts. Doncs mira, clarament, s'estudiarà a les facultats de periodisme d'aquí 10 anys. Què? Doncs aquest silenci mediàtic que s'ha posat, doncs, no sé si...
no sé si aposta o no, tant me fa, perquè mira, al capdavall l'Ovidi Montlló deia uns per por i altres per pena faran del món una gangrena. Sí, al final, tant li fa. No és qüestió de pensar en grans complots, tampoc, perquè normalment el món no sol funcionar així, però sí que el resultat és que hi ha un silenci que clama al cel, per si val aquesta imatge. Per tant, durant aquests dos anys... I no tens la impressió que us estan prenent el pa del cistell? Tu deies, ara Convergència... No, espera, acabo el raonament només. El que vull dir és que durant dos anys hem estat treballant i picant pedra aquests tres diputats que hem tingut al Parlament i després doncs, els nostres regidors i la gent de Solidaritat, que és molt activa i molt... I realment et fa molta alegria de trobar-los per tot arreu, perquè són gent que no havia fet mai política, la majoria, i que estan entusiasmats a col·laborar a fer la independència. Llavors hem estat durant aquests dos anys treballant incansablement. Per tant, ara... que ha començat la campanya electoral, nosaltres ja duíem doncs, des que van anunciar les eleccions també doncs, treballant al màxim, perquè clar, si no tens mitjans doncs ho has de suplir d'altres maneres. Però ja abans també fèiem actes doncs, per tot arreu, no? Ens explicant els pressupostos de l'Estat propi o diferents campanyes amb el tema del me vull pagar, a més, no? Diferents campanyes que duíem a terme. Per tant, estem acostumats en aquest sentit a remar amb el vent de cara i no ens ve de nou, i no ens venen de nou les enquestes, que ara no ens donen cap diputat, perquè sempre pràcticament ha estat així. La nostra feina és... Jo el que penso, Núria, perdona, és que... Que fas moltes bé les subordinades, que digues molt bé, que hem de parlar tots. Dius que quan comen... Diu, sé que escriu un article a la Núria, diu, perquè va llegir, diu, el punt no el trobes. Com en Pujols. No ho sé, però vaja, això és... No, el que vull dir és que, per tant, quan arriben les enquestes... No ens sorprenen en absolut, i el que treballem és perquè cadascú sigui conscient del seu vot, no es deixi influir, diguem-ne, perquè si algunes seran fetes amb voluntat d'influir, no? Doncs no es deixi influir per això i voti consciència. No siguis tan virtuosa i fem una mica d'orquestra. Sí, jo el que anava a dir és que tothom es pensa que no parlen prou d'ell, sempre. O sigui, per principi i per defecte... Sí, però nosaltres en tenim prou, ens ensenyarem pàgines de diaris, que són unes quantes. M'ensenyades pàgines que no sortiu. Pàgines on no sortiu. No, és que no sortim. Que surt tothom menys... I quan dic tothom, incloc els ciutadans, també. Sí. Menys Solidaritat. I quan parlen de qüestions, de temes, per exemple, sobre la independència, dius, com pot ser que hi hagi l'opinió de tothom, la foto de tothom, el destacat de tothom, i que casualment s'oblidin de qui en el seu nom tota i en la seva raó de tota ser manera, i de la López Tena, déu-n'hi-do el que s'ha fet sentir. L'Oriol, perdona. Déu-n'hi-do. Per tant, que partir d'un... A partir d'un desconeixement, no és veritat. Clar, perquè la seva feina ha estat immensa. Doncs ja està, una altra cosa és que tothom, el silenci també està clamorós. Per una manera o per una altra fa feines immenses. I per altra banda, això del sortir o no sortir, o sigui, de tenir zero... La presència. Sí, no, de tenir resultats electorals, de tenir escons, això dependrà de la participació. A vosaltres us va beneficiar la poca participació. I la poca participació fa pujar els partits petits. Yeah. I la molta participació, si n'hi ha, si n'hi ha, us pot... O sigui que, no, la paradoxa és que de vegades es crida el vot i quan es crida el vot, m'entens? Va en contra de mi. Això és enginyeria electoral. Sí, Rafael Gràcia. Jo simplement us volia recordar en aquest sentit que la demoscòpia té, i més ara la que s'està fent amb grans enquestes, diguem-ne, per entendre'ns, CIS, CEO, algunes, caldrà veure amb algunes, algun diari ha canviat d'enquesta en els últims anys. La Vanguardia tenia una sèrie molt activa, abans molt contrastada, ara han canviat, hem de veure què passa, etc. Abans els feia el Julián Santamaría, ara la fa la gent, una gent més de la casa, etc. I la Sense Pagava quasi sempre, diguem-ne, en determinats casos ho va encertar, etc. plenament. Recordeu, va ser l'única enquesta que quan, després de l'11M, va predir clarament que s'estava produint un procés de canvi i un tom electoral. Però en tot cas, on volia anar? Aquestes demoscòpiques tenen entre 1,5 i 2,5% de marge d'error. Algunes més, No, però d'error estadístic comprovat d'acord amb les fórmules matemàtiques... I també hi ha molts indecisos, no? Algunes més que... hi ha un percentatge molt alt d'indecisos i tenim un 3% en aquest cas, etc, que és això, pot ser entre 100, 150.000, 175.000 vots, la frontera en funció de la participació que hi hagi. Per tant, és normal
que partits que estan amb la forquilla els hi pugui passar això, que van des de 0 a 3 o 4, perquè després la llei d'ond i el repartiment dels quocients compliquen molt les coses. A 3 o 4 o a 9, que són els que creuen veïnes. A Galícia, quan li donaven una, al 6, clar. Que jo diria que el que és, en aquest sentit, d'això és que moltes enquestes us fan sortir. Diuen, no, us donen entre la possibilitat de forquilla. Per tant, dependrà de la participació i de qüestions... Dependrà sobretot... A Galícia no pareix de vista una cosa, eh? Va treure 9, de 0-9, però amb la incorporació del que és l'equivalent aquí d'Iniciativa per Catalunya. Sí, clar. Sí, sí. Absolutament d'acord, però jo em refereixo simplement al fet de que ningú no ho havia predit. I a l'inrevés, que les prediccions eren molt similars a les que ens donen ara, un segon, a les que ens donen ara a nosaltres. Sí, Núria, aleshores, però, per... No, un segon. Aleshores, per... Home, clar, ara et tocava a mi, ja, no? Sí, no he dit gaire per res. Només he fet una percepció. Núria. Digues. Ah, doncs, a mi, ara... No, doncs, simplement això, i saber també que les enquestes, massa sovint, el que més que no pas descriure la realitat, acaben intentant crear tendència. I aleshores és una, és una qüestió molt que no hem de tenir, que no hem de perdre de vista. Uh-huh. És a dir, i també doncs, per això intentem fer aquests actes de proximitat i el boca a orella per conèixer tothom. I el hashtag són els Garcies, no? El hashtag aquest, l'etiqueta sobre tots els... Tots som García. Home, el nostre cap de llista és López, també. Eh? És un López molt de passada, És un López Tena. És més un Tena que un López, ja t'ho dic jo, eh? Perquè som de la mateixa terra i conec els Tena i els de Villafranca. Sí, sí, sí. És el prototipo del villafranquí. Sí, un home franc, directe, però directe. Quan jo el sento parlar a vegades, penso un amic meu que es diu Pepe Monferrar, que també és amic d'ell, perquè és de la mateixa... No, és més gran que ell. Però, company, vell que i és clavat, és que parla exactament igual d'idees, de concepte, aquest és un nacionalisme nacionalista en la G, vull dir, aquí d'independència de, no de Catalunya, València, Catalunya, Aragó, la corona d'Aragó ja demà mateix, i ell dona el prototip, i ara permetem també una mica la ironia, no? Jo li vaig dir un dia, i no menteixo, ell és impulsiu com jo soc impulsiu, tots dos som fills de carlins, nets de carlins, atenció. És a dir, en aquella terra, poca broma, eh? Els carlins tenim arribant cap aquí, Jo, a casa meva hi havia 12 fusells espindargues aquells que utilitzaven en les baionetes i 12 uniformes a una arcola falsa de casa, eh? O sigui, això he vist jo als 7 anys... Als 7 anys per si de casa, per si tocava la guerra. Per si de casa seria que corre la guerra, eh? Cuyas, no sé si volies fer alguna postila... No, sí, no, per parlar d'això, de que sempre es diu que el nacionalisme o l'independentisme està molt dividit. Tu què ho atribueixes, això? O sigui, la CUP, no. Vosaltres... O... L'aparició de les CUP... Ahir, per exemple, vaig comprar el diari i vaig comprar l'ABC també, perquè havia sortit la portada aquesta de la... Sí, que és d'Antonio. La Marquesa. Sí, però vaig col·leccionar. No és conya, eh? La quiosquera em va dir, vols una bossa? De veritat, eh? Us ho podeu preguntar a l'Ados. El cas és que me'l vaig comprar... Home, que hi tenia molts suplements i tot això. No. Per dissimular, la fet. Me'l vaig comprar perquè hi havia, a sota posava no a la independència, no? I no ho deien en general, no deien no a la independència d'Espanya, no? De Kosovo. No, sinó que era un no a la independència de Catalunya, deien, i entrevistaven part del front del no, d'acord? I faltava el Duran i Lleida, perquè entrevistaven a l'Alicia Sánchez Camacho, el Navarro i el xicot aquest de Ciudadanos, i quan per acabar de completar, exacte, i per acabar de completar, doncs hi hauria faltat una entrevista al Josep Antoni Duran i Lleida, que està molt activament fent campanya pel no. I llavors també pensava, Déu, també els hi pots fer la mateixa pregunta, perquè no s'uneixen, eh? Però i al capdavall, vull dir, nosaltres realment ho hem intentat, per què? Per aconseguir la independència necessites representat, o sigui, que tot el poble hi estigui representat, no és, ja ho he dit abans, no és una qüestió d'un sol partit, sinó és un projecte de país. I a més, perdona, tant... López Tena diu que ell sap com s'ha de fer. Bueno, clar, és que això és un hashtag que a nosaltres ens agrada molt, sabem com fer-ho, perquè a més té moltes lectures, a València també el diuen i encara arriben més, perquè... Però, bueno, i també dona alegria, no?, perquè els catalans també tenim aquest plus de transcendència que a vegades, doncs, una cosa és que vivim temps durs, i en som tots absolutament conscients dels temps durs que vivim, i una altra cosa que no sabíem somriure. I, de fet, la manifestació de l'11 de setembre va ser una manifestació plena de somriures, vam passar de l'emprenyament al somriure. Doncs sí, sabem com fer-ho, vol dir
justament que per fi posem fil a l'agulla i enfilem el camí de fer la independència i no a la llarga, sinó en un termini molt raonable de temps, perquè mira, estàs fent gestos, però no, t'estic fent gestos per preguntar-te. No, sí, ja sé, les 10 raons surten a la plana web. No, és cap 10 raons, és una senyora que es diu Núria i té 80 anys, i que l'altre dia en un d'aquests cafès tertúlia del Baix Llobregat, val? Més tota guapa, perquè aquestes senyores venen als actes mudades, no? Clar, igual com anaven... Com ha de ser, no? La Vilofor, sí, senyor. Endimonjat. Doncs hi ha amb molta empenta, d'acord? I ella, clar, quan en alguna banda va llegir això del 2020, es va esbarar tota, no? I clar, em va dir... Jo li tranquil·la. Exacte. De fet, a vosaltres... No, però és un emplaçament que et fan directe, aquestes senyores. A mi ja me l'han fet, eh? I em sento interpel·lada per elles, que quan et diuen, nena, espavila, que és per avui. Que és el que em deia la meva àvia. I teniu la sensació, Solidaritat per la Independència, que aquesta etiqueta fins i tot d'independentisme express ara també us la volen usurpar, que tothom té pressa? Tant de bo que la pressa s'encomanés en aquest sentit, perquè aquest país no es pot permetre el luxe de continuar com estem. Clar, és un... Diguem-ne, en aquests moments tenim la possibilitat d'agafar aquest tren i no sabem si... És un tren que no passa cada dia. Tenim possibilitat de fer-ho, hi ha majoria social a favor de la independència, hi ha un context internacional que ja no hi és en contra, d'acord? I ho podem fer, per tant, la qüestió és simplement tirar endavant, no, i concretar d'una vegada, no quedar-nos en l'ectoplasma aquest que al final vas dient... La majoria social quina és? Pere, que trec la paraula. Ara preguntaràs després de la publicitat. Fem una petita pausa. Manel Cuyàs... Doncs ara tampoc. L'únic que és, no dius que no ve mai. Ella no ve mai, llavors un dia que ve ho vol dir tot. Avui compartim programa amb la Núria de Cadenes, amb Manel Cuyàs, amb Rafael Gràcia, amb Manolo Milian. Fem una petita pausa. A la represa, Manel Cuyàs interrogarà Núria Cadenes. Perdó. Sí, sí. Preguntaràs... Preguntaré. Preguntaràs sobre la majoria social. Molt bé. Aquest mes, amb la revista Cuina, gaudiràs d'un 2x1 espectacular en una tria dels millors restaurants de Catalunya. No et quedis sense. Cuina. Ja és el teu quiosc. Per l'aniversari d'Hipercor, tot són bones notícies. Fins al dia 14, tens un 10% d'estalvi en centenars de productes d'electrònica. I un 40% de descompte, més un 20% d'estalvi en tots els matalassos i bases. Bonificacions bescanviables de l'1 de desembre al 5 de gener de 2013. Perfecte pel Nadal. Per l'aniversari d'Hipercor, tot són bones notícies. Què fas avui? ICAT recomana. Porto al coll trenada una corda de seda. El concurs de maquetes Sona Nou, organitzat pel canal ICAT.cat, Televisió de Catalunya i la revista Enderroc, celebra la gran final d'aquesta edició amb una festa on actuaran els tres grups finalistes. Són el bandautor maresmenc Carles Chacón, el capdavant de Curiolà, la formació que sona de fons, el duet de rock blues de Rubí, Empty Cage, i la banda de rock atmosfèric Patch, de Barcelona. La festa és aquest dimarts a partir de les 7 del vespre a la Sala Polo de la capital catalana. L'entrada és lliure amb invitació i en pots aconseguir una al canal ICAT.cat. Els millors plans del dia a ICAT.cat. Vens? Aconsegueix en exclusiva amb El Periódico el nou disc de Jaume Aragall, Un món meravellós. Les millors cançons catalanes i per primer cop versions de What a Wonderful World, Un món meravellós i Delilah en català. A partir de dissabte 17 per només 14,99 € amb El Periódico. Catalunya Ràdio, la ràdio nacional de Catalunya.
poder compartir amb els oients de l'Oracle, a més ja saben de la plana Facebook i el Twitter, aquestes cançons que també podreu trobar al compte de Spotify del programa. Bé, aquesta no, diu en Sergi Cotillas, veus? El disc de la Marató no es pot. I és que aquesta cançó que estem sentint justament és la caça, és l'interpret de la Caça Azul, Compta els dies als estels, és una versió d'una altra cançó d'Alan Parsons, Days Are Numbers. Els dies són números, són nombres, són xifres. La Caça Azul, que participa en aquest disc de la Marató, ja saben que la Marató diu molt de tu i també diu molt d'en Sergi Cotillas, que és assessor musical d'aquest disc. Home, Sergi, nosaltres... El saludem ara. Ah, el saludem ara. I felicitem per la feina feta. Compungit. Home, no ho diguis, no m'esmentis, no m'anomenis. No. Doncs ja està. Ja està dit, anem gaudint de les diferents cançons que ha triat ell amb l'equip del disc de la Marató. Ja saben, la Marató de TV3... a mitjans de mes de desembre, en antena, però fem l'escalfament previ i necessari aquest any en aquesta creuada contra aquesta altra xacra, que és el càncer. Això és l'Oracle de Catalunya Ràdio, la Ràdio Nacional de Catalunya. Compartim antena amb Núria Cadenes, número 3 de Solidaritat Catalana per la Independència, per la circumscripció de Barcelona. Avui ens acompanya el programa en tertúlia Manel Cuyàs, Manolo Milian, Rafael Grasa, a l'equip amb la Juït Sala, la producció, en Sergi Cullies, el muntatge musical, la Laura Marina, els guions i a la documentació. Manel Cuyàs s'havia quedat amb la paraula a la boca. Sí, que parlava que hi ha una majoria social a Catalunya que vol independència, i jo, com que tinc informacions contradictòries, perquè hi ha uns que diuen que no existeix aquesta majoria, uns altres la majoria la situen molt més enllà del 51, 52, 53%, doncs et pregunto amb quines xifres jugues tu, què saps d'aquesta majoria social. Home, jo en sé exactament el mateix que tu. Per tant, i aleshores el que volem... Però el que passa que potser veig que ho interpretem no exactament igual, perquè a mi em sembla que aquest 11 de setembre els carrers de la ciutat de Barcelona varen expressar amb aquest somriure immens i colorista, perquè a més era de tots els colors de Sant Martí, d'acord? Aquesta voluntat d'avançar cap a la independència i no en un termini indefinit, sinó ara, perquè el clam era independència ara. De tota manera, si hi ha dubtes, cap problema. El referèndum. Ho posem a referèndum. Estem convençuts que aquest referèndum el guanyarem abastament. Això és el que volia dir. No? Esteu convençuts de guanyar-lo, aquest referèndum? Home, sí, clar. I per això treballem des de tenim-nos de raó molta gent que s'hi està incorporant en aquests moments. Mira, l'altre dia un senyor en un acte em diu, jo és que no estoy muy convencido, diu, però ja soy medio independentista. Dic, calla, doncs, ocell que vola la cassola, saps? I tu dius, ja soy medio independentista, aquest ja ha caigut d'aquesta banda. El que em refereixo és que és un procés pràcticament orgànic, eh? Mm-hmm. El veus que avança i com creix cada dia, i per això és tan important també aprofitar aquest moment, per això i perquè dintre d'Espanya ja s'ha fet absolutament insuportable. I si no, tan pis, com diu Jordi Lloreda, des del País Valencià, el meu pare, que era del Vallès Oriental, Martorelles, emprava amb freqüència aquest mot tapís, com dient, i s'ha acabat, o ja està, no hi ha més, hi ha més. Laura Marín, abordem, o posem damunt la taula els altres temes que són matèria d'actualitat en aquesta campanya del 25 de novembre. Doncs sí, mira, aquest ha sigut el primer cap de setmana de campanya per les eleccions del 25 de novembre, en què ha dit la seva, fins i tot, com ens recordava la Núria, la duquessa d'Alba, en portada ahir a l'ABC, el que passa a Catalunya és poc patriota. Altres frases del cap de setmana són les del senador Marcelí Iglesias, que va fer enfadar els dirigents del PSC dient que quan han guanyat els hipernacionalismes a Europa hi ha hagut 100 milions de morts. Avui, per cert, Pere Navarro ha dit que estava una mica descontent amb aquestes paraules. També destacar Oriol Pujol, que va dir que el problema per negociar és que el rei ja ha pres partit. De fet, a propòsit d'aquestes paraules, Pujol és objectiu de l'editorial del Mundo. Pujol, el jove i Mas voregen el delirium tremens, diu el diari, que valora que Convergència i Unió s'ha instal·lat en una escalada de mentides que fan referència a Catalunya dins Europa i que han començat una perillosa fugida endavant que només els pot conduir al desastre. Avui la jornada s'ha reprès amb la polèmica electoral entre Convergència i el PP pel referèndum sobre el futur del país. El ministre d'Exteriors assegura que fer la consulta seria com un cop d'estat i el candidat de Convergència i Unió, Artur Mas, considera en canvi que el cop d'estat seria no permetre el referèndum. Des del PSC, com deia, Pere Navarro ha dit que les referències al nazisme del seu company Marcelí Iglesias van ser desafortunades el dia que Rubalcaba ha estat a Barcelona, justament, i el dia que li hem preguntat a Núria Cadenes què ha fet aquest matí durant la campanya electoral. Campanya banda,
Catalana, parlem de nou dels desnonaments. Compromís de la banca per suavitzar el drama dels desnonaments. La patronal espanyola aturarà aquests procediments els pròxims 2 anys. Cal tenir en compte la lletra petita. Serà només en casos d'extrema necessitat. Ara cal veure quins són aquests casos. I després dels bancs, acció política. Aquesta tarda, a partir de les 5, reunió a la Moncloa entre el govern espanyol i el PSOE, que aprovaran de concretar alternatives. Aquest matí, el ministre de Justícia, Alberto Ruiz Gallardón, apostava per un canvi legislatiu. En aquellos créditos que estén firmados, en aquellas hipotecas que en estos momentos están siendo sometidas a un proceso ejecutivo, sí pensamos que hay medidas que pueden adecuar esa difícil situación que en estos momentos vivimos y que, aunque no fueron previstas en su momento las circunstancias que han cambiado, deben de hacer también que cambie la legislación. Doncs sembla que en aquesta campanya, almenys el que portem, hi ha com dues idees força. D'una banda, un problema real, que és aquest dels desnonaments, Rafael, i després aquesta idea de tot, que tots són cops d'estat, cops d'estat a la democràcia, sí. Tots són totalitarismes, no? Massa apel·lacions. Massa apel·lacions a cops d'estat. Sí. Massa apel·lacions a cops d'estat. Per part de qui no, hauria de callar. Massa paraules, poca capacitat d'escolta i de prestar atenció al que diu l'altre. I jo crec que un camí, diguem-ne, de fugides cap endavant, diguem-ne, que és perillós. Perquè quan parlaves dels morts que dèiem d'Israel i Síria, em pensava que també feia referència a això, aquesta idea de que l'hipernacionalisme a Europa ha costat milions de morts. L'expressió de nacionalisme està carregada, hi ha nacionalismes de tot tipus. Jo no sé com ha fet el càlcul, conec bé la història del segle XX i del segle XXI, diguem-ne, m'hi dedico, diguem-ne, no com a historiador, però sí com a professor de relacions internacionals, i quan diu 100 milions no sé quins càlculs ha fet, ni d'on se'ls ha tret, que ha barrejat coses molt diverses des de la Segona Guerra Mundial. Stalin, exacte, diguem. Aviam, és evident, escolti'm, no, això no es pot barrejar, etcètera, ni es poden plantejar coses. Jo l'altre dia, en un article de passada, el Ramoneda, que cada cop està més fi amb l'anàlisi, etcètera, ara que pot dir el que pensa, diguem-ne, sense cap problema, etcètera, i per tant ho deia, diguem-ne, que és la pregunta que no li responen mai els seus amics de Madrid. No sé si recordeu la frase, etcètera, en què deia, escolti'm, per què jo, si apel·lo a la possibilitat de ser independent, m'anomenes nacionalista, i quan tu parles de la independència espanyola no ets nacionalista? Diguem-ne, aquí hi ha un problema de fons amb l'argumentació que no es planteja. Jo crec que s'estan dient moltes bestieses, igual que sobre els temes internacionals, i si es pogués suspendre per perpetuïtat alguns dels polítics, els hauria de suspendre per les coses que diuen. Aviam, el problema del referèndum no és un problema de legalitat. És cert que els tractats de la Unió Europea diuen el que diuen si es llegeixen bé. És un problema de legitimitat, bàsicament. I dependrà tot de com es faci, etcètera, en aquest sentit. I, fins i tot, les possibilitats express de declaracions unilaterals i del Parlament depenen de que abans t'hagin carregat de raons. Perquè recordem una cosa. És cert que el context internacional no és radicalment contrari, però tampoc tenim, a diferència de les repúbliques bàltiques, ara per ara cap padrí que ens ajudi. Per tant, en aquest sentit, tot dependrà de com es facin les coses. I jo ho sento, només hi ha una manera de fer-la si la majoria demostra el que tot demostren les enquestes. Avui en dia hi ha una majoria social molt àmplia, sobiranista, en el sentit d'exercir fins al final el dret a decidir. Això és inqüestionable, ja ha fet un canvi demogràfic, i no canviaran els propers 10 anys. La independentista l'haurem de veure amb les urnes, i tant de bo, diguem-ne, no hi ha cap problema, però ara no es poden fer elucubracions, i segurament també tindrem una majoria d'escons al Parlament, com a mínim de dos terços del Parlament, diguem-ne, de partits clarament sobiranistes en aquest sentit. Aquesta és una situació inusual, però dependrà molt de què faci el Parlament. I ho sento, l'única manera de legitimar-se, i ho dic això des del punt de vista internacional de la legislació comparada, és passar pel Parlament de Madrid amb una declaració d'aquí perquè et donguin bufetada segurament fins al carnet d'identitat, però per carregar-te de legitimitat i d'intentar el canvi d'una llei orgànica de referèndum, que és l'únic que caldria fer. I a mi tot aquest debat que s'està plantejant el trobo en algunes coses viatjat i totalment equivocat. El dels cops d'estat, si fer un referèndum seria totalment equivocat. No per la dialèctica, sinó per la tàctica. És a dir, jo no puc entendre que en aquest moment algú invoque un cop d'estat. I no puc entendre perquè alguns voldrien el cop d'estat contra Catalunya. Això és justament l'únic que la Unió Europea no permetria. És a dir, alguns ho voldrien, i per tant jo no entenc la dialèctica d'aquests senyors que saben que això és el desig d'una panda de bàrbars i que, evidentment, invoquen el dimoni en la pitjor de les circumstàncies. Punt 1. Punt 2. Jo crec que hi ha un esbiaixament profundament equivocat del Partit Popular i del Govern de Madrid en respecte a aquesta campanya electoral. És a dir, si tu eres intel·ligent i tu vols evitar
el que tú busques, que es que no hay independencia de Cataluña, lo que tú no has de hacer es estar todo el día cargando las baterías y cargando el dimori contra la independencia de Cataluña. Juga o de una forma triangular, que sean altres que diguin y tú no, y tú fas el pont de dir, escolteu, hi ha problemes profunds, socials, econòmics, tal, d'atur. Busquem de veritat. Al mig. No, clar, que és la meva visió, que és la meva visió. I no, i aquesta gent no ho entenen. Foli a la independència de Cataluña. Saps què passarà? Que dintre de la situació, permeteu l'expressió entre cometes, paranoica o no, la gent dirà, aquests no volen independència, més vota la independència. Per tant, és que no els entenc. Un efecte contrari. Jo, no, deixa'm acabar l'argument. No els entenc, i hi ha un precedent, quan un informe que li va fer el senyor Nardi, cada vegada que vostè parla de la xapeta, i aquestes tres catalans, 1.000 vots que van a Esquerra Republicana, i efectivament, al cap dels pocs mesos va ser 1.000 i 1.000, i va ser la gran pujada d'Esquerra. I acabo ara serà la solidaritat, sí, també. I acabo l'argument. Jo crec, sincerament, que si fos intel·ligents construïen les alternatives en positiu. En positiu. Uh-huh. És a dir, tu estàs, per una causa, enfrontat a una gran col·lectivitat que diu, volem la independència. Molt bé. Trenca l'argument. Com se trenca l'argument? En positiu. I com se trenca? Mira, simplement, el demà passat o l'altre, el senyor Rajoy, en un acte de generositat absoluta, diu, jo me comprometo davant de tots els catalans de que el dia 26 de aquest mes el tracte que tindran els catalans és el mateix que tenen els bascos. Ja està. I t'has cargat la campanya. Núria, no és col·locador, campanya. Sincerament, no ha votat. No, ho dic sincerament, perquè, perquè ara el compromís del referèndum és tan fort. Però que primer es tractaria de veure si això faria callar moltes boques. Ràpidament, però, no, Manel, que tenim preguntes dels oients. Ja ha dit el president Mas que el compromís del referèndum és el referèndum. I si el dia 26 Rajoy diu que hi haurà la semblança... El concert econòmic, això es posaria a referèndum. O sigui, ara ja estem en el referèndum. O sigui, es posarà el referèndum, si es vol la independència o el concert econòmic. Breument, la Núria Cadenes, farem una segona aturada publicitària i després tenim tres preguntes dels oients que volien passar per antena. La veritat és que si el senyor Milian Mestre no els entén, jo ja tiro el barret al foc, perquè ja porta molt de temps intentant entendre aquesta... El que sí que hi ha no, és que no des de... Ja no, no, doncs ja no, està, jo ja no ho intento i ja està, em dedico a una altra cosa. El que sí que voldria dir que allò que diuen que se crea el ladrón que todos son de su condición, i de fet, de vegades, determinades afirmacions que venen de la banda de l'estat espanyol, mostren més la pròpia mentalitat que no pas del que ens acusen a nosaltres. És tot el cas dels cognoms amb els García i de més. És que no ho entenen. Qui s'ha dedicat a canviar-nos els cognoms o canviar els noms de Mahó, per exemple, sí, han estat ells, que estan obsessionats a canviar els noms de les coses. El que comencen per no entendre és que García és un cognom tan antic que es confon i no se sap si és... I tant és castellà com és català. No, però és que en comptes de fer por fan riure ara, per tant, ja. Home, García és un poble i tot a la Ribera d'Ebre. Fem una pausa i tornem ara mateix. A la planxa, la cassola, el rom, a la crema... Si t'agraden els llagostins, estàs de sort. El proper 1 de desembre, a partir de les 12 del migdia, la Diada del Llagostí al Pavelló Firal de Sant Carles de la Ràpita. Gastronomia rapitanca amb llagostí, degustacions, maridatges amb vins de la Terra Alta, caves catalans i molt més. 1 de desembre, la Diada del Llagostí a Sant Carles de la Ràpita. No hi faltis. Els que som rics de veritat, disfrutem dels petits plaers de la vida. Valorem l'esforç, l'art, el talent, la creativitat i la cultura i la fem nostra per poder ser encara més rics. Els que som rics de veritat, ens encanta compartir la nostra riquesa. Enriqueix-te per dins, estalvia per fora. Fes-te soci del 3C al 902 33 90 33 o a web 3C.cat. Amb el suport de TV3, Catalunya Ràdio i El Periódico. El futur de l'Espanyol a debat a Catalunya Ràdio i al canal Esport 3. Joan Culler. Altres disfrutaríem molt si veiessin que ens tirem tots els traços pel cap. Sergio Olivero. La desafecció del soci de l'aficionat amb l'Espanyol últimament és terrible. No estic d'acord amb la gestió Arnau que arrosseguen i tampoc estic d'acord amb... Aquest divendres a les 11 de la nit, el debat de les eleccions de l'Espanyol. Els candidats a la presidència del Club Blanquiblau cara a cara. Joan Culler, Sergio Olivero i Arnau Baquer. Els tres contrasten les seves idees. Divendres, l'Espanyol a debat a tres bandes. Moderat per David Clopés, de Catalunya Ràdio, i Raquel Mateos, del canal Esport 3. I des de dimarts, cada dia, el Club de la Mitjanit convida cadascun dels candidats en solitari. Segueix el futur de l'Espanyol amb nosaltres. Segueix-nos també a catradio.cat.
Aconsegueix en exclusiva amb El Periódico el nou disc de Jaume Aragall, Un món meravellós. Les millors cançons catalanes i per primer cop versions de What a Wonderful World, Un món meravellós i Delilah en català. A partir de dissabte 17 per només 14,99 € amb El Periódico. Catalunya Ràdio, la ràdio nacional de Catalunya. Dalí a París, portada al suplement Cultura del Punt Avui d'aquest divendres, ens ho explica un dels seus responsables, Jaume Vidal. Aquesta setmana tenim com a tema de portada la gran antològica de Dalí, que es farà al Beauvoir, al Jazz Pompidou de París. Coincidint, crec que fa 20 anys que ja es va fer una gran antològica de l'artista empordanès i que serà inaugurada el dia 20. És una exposició que no podem veure a Catalunya, però sí que es podrà veure a Madrid. Després tenim una entrevista amb Martí Gironell, coincidint amb la publicació del seu llibre L'últim abat, i un avançament editorial de l'assaig de Nadeja Madestar, i publiquem el pròleg que li va fer Brodsky per aquest llibre. I les habituals seccions de crítica, art, cinema i informació cultural dels terrenys. Doncs després de la prescripció cultural, Laura Marín, una pregunta per Núria, una pregunta per Núria Cadena, sisplau. Mira, el Just ens diu si ens pots donar raonaments o li pots donar amb ell per votar solidaritat en comptes de les CUP o diferència entre els dos però partits. No, més que en comptes de res, és per votar solidaritat, que és el fet de que anem per feina. O sigui, nosaltres hem nascut per fer la independència, per fer que es faci, per fer-la fer, i això és el que ens dediquem. I és el vot útil per aconseguir que en aquesta propera legislatura no ens tornin a enredar fent voltes a la mateixa sínia, sinó que per fi endeguem el procés per aconseguir tenir un estat independent. Gràcies, Núria Cadenes. Tatiana Sisquella, bona tarda. Bona tarda. Un argument per sentir la tribu aquesta tarda. Doncs parlarem de tot el sarau de la BBC, parlarem dels desnonaments, parlarem amb José Antonio Marina i parlarem amb Javier Iriondo, exesportista de Lídia, autor del llibre Doni dos sueños taller. Això són cinc arguments, cinc bons arguments per sentir la Tatiana Sisquella i la tribu. Moltes gràcies, Tatiana. Gràcies a la Núria Cadenes, que hi hagi sort a les eleccions. Gràcies, Manel Cuyas. Rafael, gràcies a Manuel Emilian. Tornem demà. Una última? No, ja ara no. Perquè jo vaig a 3 per 4 i vaig a les declaracions.